Xut, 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 xut. Oh no! S'ha espatllat. Gelat. Gelat. Qui vol gelat? Què? Gelat? Gelat. Sí, tinc molts sabors de gelat. Quin sabor t'agradaria? Vull aquest. Gràcies. De res. Fruita. Fruites fresques. Què? Fruites. Sí, fruites fresques. Molt més saludables que el gelat. Aleshores, per què les fruites són més saludables que el gelat? Les fruites tenen vitamines, tenen menys sucre i són millors per a les teves dents. Que bo! Mira que és deliciós. I sucós síndria. M'agradaria una mica de síndria, si us plau. Gaudeix de la teva síndria. Gràcies. Yummy! Recupera el teu gelat. Prefereixo escollir fruites saludables. Ouch! Hora de dinar. Deliciós. Ella mai ho sabrà. El meu gelat saludable, sense sucre. Gelat saludable, sense sucre. Gelat saludable. Gelat saludable. Gelat saludable. Apuja i compra abans que s'esgoti. Gelat saludable, dius? Sí, gelat saludable sense sucre afegit. Oh, m'agradaria un gelat, si us plau. Quin t'agradaria? Aquest, si us plau. Bona elecció, Steffi. Vols una mica de xarop de xocolata sense sucre afegit? Sí, si us plau. Postre de iogurt fresc i deliciós. Postres de iogurt? Sí, postre de iogurt que conté fruits del bosc i fruits secs. Deliciós. Puc tenir aquest postre de iogurt? És clar. Gaudeix del teu postre. Què és això? Torna a agafar el teu gelat sense sucre. Què ha passat? Hi ha massa sucre. Ho vaig fer molt malament. Aquestes fruites són realment saboroses. Steffi, què et sembla el postre de fruita? Deliciós. Ho sento, Steffi. No hauria d'haver enganyat amb el meu gelat. Està bé. Tothom comet errors. El correcte és aprendre d'ells. Fem postres saludables junts. Bona idea. Sempre escolliu snacks saludables, nois. No facis trampes mai. Sigues honest i aprèn dels teus errors. Ves. Steffi, Què? has estat jugant a l'ordinador massa temps. D'acord. Sí, això és millor. Llavors llegiré. Bona idea, Steffi. Juguem. Genial. Cool. Sí. Què ha passat? Què és això? Com m'ha passat això? Papa, ajuda. Què ha passat, Steffi?
Oh no! Què és això? No et preocupis, Steffi, anem al metge. D'acord? Inspira, expira. Hola, doctor. Hola, com et puc ajudar? Ha aparegut una cosa estranya a la pell de la Steffi. Doctor, si us plau, ajuda'm. Molt peculiar. Si us plau, estira't al llit. D'acord. Oh, Déu meu, Steffi, tens varicel·la d'enganxines. Oh no! Oh no! Doctor, com pots ajudar? Sí, Steffi, què estaves fent abans que això passés? Jo jugava a videojocs. Oh no! Pensava que estaves llegint. No et preocupis, crec que sé com solucionar això. Intenta llegir llibres en lloc de jugar a videojocs, d'acord? D'acord. Massa hores a la pantalla poden fer que el teu món sigui una mica buit. Els ulls es cansen i el temps passa. La vida és molt més rica, més enllà del cel. Torrà ha funcionat. Uau, Steffi, la teva varicel·la d'enganxines ha desaparegut. Nens, recordeu, no passeu massa temps amb els vostres dispositius. Gràcies, doctor. Ara ho entenc. Em quedaré al llibre. Adeu. M'agrada això. Deliciós. Oh no! Què és això? He d'anar al metge? Perfecte. Lola, doctor, em pots ajudar, si us plau? Em sembla que tens varicel·la d'enganxines d'aixa. Estira't, si us plau. Necessitem pinces. D'acord, anem a comprovar. Auch! Ai. No pot ser. No m'ho puc creure. Què estaves fent abans que això passés? Estava menjant menjar brossa. Oh no! Això és tot. Què faig ara, doctor? Intenta menjar menjar saludable en lloc de menjar brossa. Uau, ha funcionat. Gràcies, doctor. Nens, recordeu, no és bo menjar molt menjar brossa. Ja vinc. Alex, el dinar està a punt. Bon profit, Alex. Gràcies. He de rentar-me les mans? No, no ho crec. Oh, no! He d'anar al metge ara mateix. Hola, doctor. Ajuda'm, si us plau. Sembla que tens varicel·la d'enganxines. Oh, què fem? Només necessito prendre una mostra per analitzar. Alex, et va rentar les mans. Que brutes! Sí, jo. Ajuda. Els gèrmens malvats ataquen. No et preocupis, Alex. Queda't aquí. Atrapa aquest germen fastigós. Yupi. Sí, així, doctor. Doctor, vaig mentir, no em vaig rentar les mans. Però ara entens com és d'important rentar-te les mans. Sí, doctor? Segueix sempre hàbits saludables i cuida la teva salut. El cafè està obert. Uau, un cafè! Hello! Anem a demanar alguna cosa per dinar. Tinc gana. Jo també. Hola, què menjaràs? Espera un segon. Pizza, si us plau. Sí, una pizza per a dos, si us plau. És
És hora de fer pizza. Oh, yes! Primer, hem de preparar la massa. Gairebé he llest. Olives. Xampinyó. Yes! Pepperoni. Oh, yes! Enciam. Acabem la nostra pizza. Fa molt bona olor. Oh, yes! Anem a provar-ho. Què és això? Què és això? Això no és pizza real. Voleu la de veritat? Perdó. Aprenguem a fer una pizza real. Sí, fem-ho. Papa, vols una mica de pizza? Mil·límetre. Pizza. M'agrada la pizza. És clar. Vull una mica de pizza. Volem aprendre a fer pizza. D'acord. Cuinem pizza. Qui sap què hauríem de fer primer? Primer de tot, hem de rentar-nos les mans. Frescos i nets. Genial. Ara heu de posar-vos els davantals. Nens, esteu llestos per cuinar una mica de pizza? Sí. Sí. Els ingredients principals per a la massa són aquí. Mireu això! Farina blanca, aigua fresca, oli, llevat i mel per al millor gust. I el pepperoni. Oh, yes! Comencem. El primer pas és barrejar farina i sal. El llevat s'ha d'afegir a l'aigua i la mel. És hora de l'oli. I mel. No puc esperar per provar-ho. Serà bo. Steffi, què en penses? És perfecte. Papa, què ve després? Ara hem de posar una mica de farina a la taula. Anem. Primer ara hem de posar la massa a la taula i començar a barrejar-la. Molta farina. D'acord, següent pas. Fem un massatge a la nostra massa. Deixa'm provar. Molt guai. Deixa'm provar. Has d'estendre la massa. Uau! I després afegir la salsa de tomàquet, el pepperoni i el formatge a sobre. Concentrat de tomàquet. Què ve després? És hora del formatge. M'encanta el formatge. Primer la part més deliciosa. Pepperoni. Papa, la nostra pizza està llesta. Molt bé, nens. Ara, hem d'esperar 15 minuts. D'acord. Però ara és hora d'una sorpresa. Uau!
Menjarem cupcakes. Sí, Steffi, però primer decorem-los. Quin tipus de cupcakes voleu? Triaré cupcakes d'unicorn. Puc tenir un cupcake de superheroi. Triaré un cupcake de sirena. Bona elecció, nens. Comencem. Oh, yes! És realment bonic. El meu torn. T'agraden els meus cupcakes? M'encanten. Molt guai. I ara és el meu torn. S'ha acabat. Mira els meus cupcakes. Deixa, ho has fet molt bé. Wow, excel·lent treball, nens. Nens, la pizza està llesta. Ara sabem com cuinar pizza. El millor menjar és el que cuines tu mateix. Però només cuina amb adults.